La base de l'actuació és una base bàsicament territorial, és a dir, que els districtes ens han definit quines són les prioritats d'actuació i això vol dir actuar, per exemple, sobre carrers complicats com el carrer Llerona, que és un Torre Baró, que és un carrer amb unes escales que s'han de refer, o que actuem sobre interiors d'illa, com fem a Sant Martí, o bé actuem sobre les places de Montbau, i tot això es fan criteris integrats en concepte d'habitat urbà. Sabeu que tenim una obsessió, que és augmentar entre el 40 i 50% de l'espai públic en totes les actuacions que fem, i això ho apliquem també en aquestes actuacions. Ho fem també introduint-hi els elements relacionats amb les ciutats intel·ligents per tal de col·locar-hi tota la tecnologia disponible.